So, Barbara, very nice to meet you. Barbara, thank you very much for having we just met backstage. But I've been living in his head for more than a year. Yes, because let me switch to Catalan for a moment. Bona tarda, és un plaer veure tot el forament ple. L'ocasió la mereix, òbviament, una autora del prestigi de la Barbara Kingsolver. Però ella ho deia perquè, a banda de ser periodista, i poder entrevistar-la aquí, portar el club de lectura de la Biblioteca Agustí Centelles. També he traduït la versió en castellà, publicada per Navona. Navona ha publicat en català i en castellà, i he tingut el privilegi de traduir-la. També un desafiament enorme, òbviament. Molta recompensa, però també un desafiament enorme a posar paraules en castellà aquesta novel·lassa. I bé, m'imagino que molta gent ja ho ha llegit, la novel·la que li ha... ja m'ha rescut el Premi Pulitzer a la Barbara Kingsolver, que és, com dic, una de les grans prosistes americanes contemporànies. No citaré tots els premis que ha guanyat, perquè estaríem aquí una bona estona, totes les institucions, com l'Acadèmia de les Lletres Americanes, a la qual pertany, una carrera solidíssima, de moltíssim prestigi, i ha escrit aquesta meravella dins d'una bibliografia amplíssima i plena de grans títols, que es parla de les peripècies de Ken Dent, no? del Damon Copperhead, que li preguntarem sobre la vinculació amb David Copperfield de Dickens, però bueno, veureu, els que encara no l'heu llegida, com el Damon passa per tota una mena de misèries, peripècies, li passa realment de tot, però a vegades una història doncs, de superació, de resistència, de resiliència, plena d'humanitat, molt emocionant, i que ja dic, ha estat un plaer traduir-la. I res, també bueno, una novel·la també, òbviament, molt denunciativa, no? Amb la crisi dels opiacis, l'abandonament dels nens, i tot, de tot això ara parlarem. I sense més preàmbuls, that's all. My introduction until here. Now it's your turn. Oh, well, I want to start by saying hello to Barcelona. Hola, Barcelona. I was in Warsaw yesterday. I'm on a world tour, gira. Myself and Taylor Swift. Jo i la Taylor Swift. Her halls are bigger than this. Però bé, els seus auditoris són més grans que aquest. I want to tell you that this is my second time in Barcelona. És que és la segona vegada que estic a Barcelona. I was here in 1991. Vaig aquí el 1991. That was a long time ago. I was a very young writer at that time. Jo era una escriptora jove, aleshores. And I was living in Tenerife, in Las Canarias. I vivia a Tenerife, a Canàries. For a year and a half. I vaig viure durant un any i mig. And I had never, none of my, I only had a few books at that time. En aquell moment tenia pocs llibres i cap havia estat traduït. Vaig rebre una trucada. A letter at that time. De fet, segurament aleshores devia ser una carta de la meva editora i la meva agent a Nova York, que m'han dit felicitat perquè tenim un contracte per la primera traducció, la primera de qualsevol obra meva traduïda a qualsevol altre idioma. I jo estava super emocionada i vaig pensar, serà francès? Serà alemany? Quina llengua serà? I em van dir català. And I'm sorry to tell you this, I said, what is lamento dir-vos, però aleshores jo vaig preguntar, però què és això del català? And they told me, and I was so surprised. I m'ho van dir, i jo estava tan sorpresa, que una llengua parlada per, aviam, diguem-ho, una quantitat relativament petita de gent, doncs tingués tan interès en la meva feina. Because I was living not so far away, i com no vivia massa lluny, part of Spain, estava doncs, a Espanya mateix, doncs el meu editor d'aleshores em va convidar aquí, em va convidar a Barcelona i em van explicar que el català és una llengua molt important i que els parlants de català tenen una literatura rica i apassionada amb una indústria literària molt important, biblioteques, llibreries, i em sento tan orgullosa que vosaltres fóssiu la primera llengua que em va traduir i estic emocionada de tornar. Thanks.
So Barbara, before you address Barbara, abans de parlar de Damon Copperhead, m'agradaria fer-te un parell de preguntes per conèixer-te una mica millor, per situar-te, donar una mica de context. Podríem començar dient que tu tens un grau en biologia de dues universitats i que el teu camí professional originalment anava cap a la biologia, però com va arribar a l'escriptura? De fet, quan jo era nena, mai no vaig creure que pogués ser escriptora quan fos gran. Jo vaig créixer en un entorn molt rural, als Apalatxes, en parlarem d'aquesta zona de muntanyosa dels Estats Units, una comunitat petita, una cultura de gent molt modesta. La cultura apalatxe és la cultura de la modèstia. Som gent molt dedicada a la família, a la comunitat, però també hi ha un altre factor, i és que no et poses per sobre d'altra gent. No imagines que seràs famosa quan creixes. Diguéssim que això no és un valor amb el que jo vaig créixer. Ni tampoc coneixia cap altre escriptor, cap altre autor o autora. Llegia sense parar. De fet, a l'edat de 3 anys, ho recordo perfectament, la primera paraula que vaig llegir. I quan tenia 8 anys, vaig començar a escriure cada dia un diari que algú em va regalar, i l'escriptura em permetia processar la meva experiència, m'ajudava a pensar i a entendre allò que jo estava vivint, i vaig començar a escriure poemes i històries de manera secreta, no ho ensenyava a ningú, perquè jo no pensava ser escriptora quan creixés, quan fos gran, i el que llegia era autors morts, per tant jo no em veia allà, no m'hi reflectia. I just wrote. Senzillament escrivia. Escrivia i llegia. Vaig tenir molta sort de poder anar a la universitat, perquè allà d'on jo venia, la majoria de gent no arribava a la universitat, i per tant sabia que era un privilegi, i de fet va ser un cop de sort gairebé d'arribar a la universitat. I vaig pensar, doncs, a veure, potser que aprenguis alguna cosa útil per tenir una feina, i aleshores vaig estudiar biologia perquè m'encantava la biologia, però seguia escrivint de manera secreta, i va passar el temps. I quan tenia uns 20 anys vaig començar a ensenyar alguns poemes a alguns amics, i em van dir, escolta'm, això està molt bé, ho hauries d'enviar a alguna revista. I jo pensava, no, ni de cap manera. Era una cosa com molt privada, que ho havia de fer per mi mateixa. Però és que tampoc imaginava que pogués ser útil per ningú més. It felt private. So, per mi era, insisteixo, una cosa privada. I després de la universitat, la meva primera feina va ser com a escriptora científica per a la universitat. Entrevistava científics. Sí, era com una periodista científica perquè entenia el llenguatge científic i podia parlar amb ells, i ells deien bla, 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 i jo podia traduir allò amb un anglès, diguéssim, de divulgació, un anglès per al públic general. I vaig pensar, caram, això és una feina, em paguen per seure'm en una taula i escriure, i això va ser com una revelació per mi, i vaig pensar, ah, d'acord, doncs potser sí que envio un poema, una història o alguna cosa a una revista. I, per la meva sorpresa, es va publicar. Gairebé tot allò que enviava es publicava. I aleshores jo vaig començar a treballar com a periodista, més parlant ja amb altra gent més enllà de científics, és a dir, ja no només per la universitat, i de manera secreta, senzillament perquè ho havia de fer, vaig escriure una novel·la, L'arbre de mongetes, que senzillament sentia que jo havia d'escriure, però la meva idea no era enviar-la enlloc. I només el meu gos li ensenyava la novel·la. But, and,
As it happened, this is a long answer to your question. I això és una resposta molt llarga a la teva pregunta, ho sé, eh? The joy of simultaneous translation. Però el goig de la interpretació simultània és que no he de fer pauses perquè em tradueixin. I wrote that novel while I was vaig escriure aquella novella quan estava embarassada del meu primer fill. So I had a hard deadline. I tenia una data d'advenciment. Right, la idea era acabar aquella novella abans de parir. I vaig pensar, aviam, això ho puc tirar o ho envio a Nova York? Tant se val, no tenia cap expectativa del que passaria. I ho vaig enviar a un agent i quan vaig tornar a casa de l'hospital hi havia un missatge al contestador, recordeu allò dels contestadors? Doncs hi havia una llumeta que parpadejava i deia, publicarem la novel·la. Per tant, jo no esperava ser autora, sinó el fet de ser autora em va trobar a mi, em va descobrir. I us puc dir que quan vaig saber que la novel·la es publicaria, em va semblar com fantàstic, però em va semblar també una mica terrible, perquè em feia por. Imagineu que vosaltres canteu a la dutxa i esteu cantant a la dutxa durant un any i que de sobte algú mou la cortina i et trobes a 100 persones en el bany. Doncs havia de pair aquella exposició. No era que jo parlés de mi ni parlés de res que m'avergonyís, però el fet de posar la meva obra davant de la gent, oferir-la, mostrar-la, em feia por. I ara estic acostumada. Per tant, gràcies. Has treballat i has viscut en llocs molt diferents. Aleshores, voldria saber si existeix una inquietud. Com deia, jo vaig créixer en una ciutat petita i com molts nanos que creixen en ciutats petites és que no podia esperar a córrer i marxar d'allà. I aleshores, per $200, podies comprar un tiquet d'anada a Europa. Era una companyia aèria nefasta, però vaja, volava. I després vaig fer autostop arreu d'Europa, trobant feinetes per aquí i per allà, les que fas quan ets jove, i vaig poder viure així, amb diversos països diferents, amb ciutats grans, ciutats petites, i estava fascinada. M'encanta a mi viatjar, m'encanta conèixer gent, m'encanta descobrir noves maneres de pensar. Vaig tenir experiència també vivint en altres països quan era nena, durant la meva infància, però cap d'aquests llocs, a cap d'aquests llocs jo em sentia com a casa. I quan vaig arribar a l'etapa de la vida en què podia viure allà on desitgés, vaig tornar a casa, als Apalatxes. No a la ciutat exactament on vaig créixer, no és tan petita, però sí al lloc on la gent parlava l'idioma amb què jo vaig créixer, la cultura que jo coneixia, les muntanyes, els boscos, la bellesa de la natura que jo coneixia, els rierols, les canyades, és el millor lloc del món. I sí, hi ha problemes, però per mi és la meva llar. De vegades has de marxar de casa, de fet, moltes vegades has de marxar de casa per entendre realment el valor de casa teva. Doncs una pregunta més abans de passar a Damon Copperhead. Deies, el que manté despert al volant és l'emoció de provar una cosa completament nova amb cada llibre. Per tant, la necessitat de desafiar-te, no? És un dels majors atractius i recompenses de l'escriptura. Sí, efectivament. Mira, jo rebo molt feedback de lectors. Abans eren cartes de lectors, ara tota mena de coses, missatges i correus. I hi ha gent que em diu, per exemple, escriu, sisplau, la seqüela dels somnis dels animals perquè vull saber què passa amb aquests personatges. I la meva resposta és que ara són teus. Tu escrius la seqüela, si vols. En el teu cap, en la teva ment, el futur que vulguis imaginar per aquests personatges, et toca a tu fer-ho. Això forma part del tracte. Jo ja he passat pàgina.
every time I begin a book, i cada vegada que començo un llibre that I've never done before, vull fer una cosa que no he fet mai abans, que ningú no ha fet mai abans. Hi ha molts llibres al món, arreu del món. Jo no vull escriure un llibre que ja ha estat escrit d'alguna manera. És la meva feina fer una cosa nova. I també és la manera que tinc de fer la meva millor feina. És a dir, la meva millor manera de treballar és quan estic morta de por. I al principi penso, ai no, això és espantós. Això serà un desastre. Crec que he escrit 17 llibres i amb el 18 tinc la mateixa sensació. Penso, quin desastre, això no funcionarà. I he de fer com una mena de pacte, de tracte amb mi mateixa, dient, mira, tant se val, jo continuo i escric aquest llibre estúpid perquè, total, ningú el veurà, ningú llegirà. És a dir, m'he de tornar a situar en el lloc quan escrivia L'arbre de les mongetes, com allò, quan cantes de la dutxa, no? El que us explicava abans. I l'avantatge de ser una escriptora és que en realitat ningú no ho veurà fins que jo no hagi passat anys escrivint, revisant, reescrivint cada frase 75 vegades fins que és exactament allò que jo vull que sigui. Però m'he d'empènyer, m'he de forçar a fer una cosa que en realitat primer em fa por i em sembla impossible. I tremolo jo mateix a la meva taula pensant, ai, no sé, estic, no sé, o vaig al cotxe i penso com en sortiré. I és així com jo sé que estic treballant, diríem, al límit de les meves possibilitats. I jo t'he sentit dir que els llibres solen començar amb una pregunta, la resposta a la qual no tens clara. Quina va ser la pregunta, el detonant de Damon Copperhead? Doncs bé, la pregunta és, com hem arribat a aquest indret, a aquest lloc tan difícil en els Apalatxes? Perquè nosaltres vivim amb una crisi, la crisi dels opioides. És gairebé una guerra. Una guerra que ha tingut uns efectes desastrosos i devastadors per a tota la regió. Tenim molts orfes perquè els pares han mort d'addicció. I és molt dur escriure d'això, sobre això. Moltes vegades la gent emet judicis. Hi ha alguna cosa en tots nosaltres que ens vol com separar de la gent més desgraciada. La sensació de, mira, és culpa seva, ells l'han liat, ells han fet alguna cosa errònia i per això estan en aquell lloc. És com que s'ho mereixen, no? I jo estic aquí perquè jo ho he fet bé. És així la natura, la naturalesa humana. Però és tan injust envers aquests nanos que estan vivint amb el trauma. I les arrels d'això van a centenars d'anys, perquè jo visc en una regió dels Estats Units que mai no es veu a la televisió. És que ni els americans la veuen mai a la televisió, no saben gaire res de nosaltres, de la regió dels Apalatxes. La meva millor manera d'explicar els Apalatxes, aquesta regió muntanyosa, que no sé, potser és una tercera part de la dimensió d'Espanya, doncs s'han tractat com una mena de colònia interna dels Estats Units. Hi ha hagut indústries de fora que han vingut durant 100 anys per extreure les coses bones, les matèries primeres, i mantenir a la gent una mica com captiva, com una mà d'obra captiva i forçada a efectes de feina i d'educació. I això ha anat passant de generació a generació. I la crisi de dels opioides dels que us parlava és una cosa que ens va fer les farmacèutiques, que ens van imposar les farmacèutiques. I per tant la pregunta era, bé, aquest lloc que jo estimo
aquest lloc que la gent de fora ens mira per sobre de l'espatlla, ens menysté. Com puc jo donar context? Com puc explicar d'on venen aquests problemes, l'arrel d'aquests problemes? Com hem arribat aquí i per què encara estimem aquest lloc? Per què jo segueixo volent viure aquí? És una pregunta ingent i per això a mi em feia moltíssima por escriure aquest llibre. Durant 2 anys no podia escriure, em donava com cops de cap a la porta de novel·la, intentava trobar la porta d'entrada i no la trobava la porta d'entrada a la novel·la, perquè és un gran, gran projecte. I realment volia escriure la gran novel·la dels Apalatxes, que és una cosa que no s'havia fet mai abans. Per tant, tenies una por especial pel que fa a aquesta novel·la. No sé, aquesta novel·la era com... Et feia més por que les altres? Ja has dit que totes et feien por, però més por aquesta? Sí, més por d'alguna manera, perquè té a veure amb la meva pròpia identitat. Jo vinc d'aquesta regió dels Apalatges i durant una bona part de la meva vida, quan jo vivia en altres llocs, sentia com la gent parlava d'aquesta regió dels Apalatges amb menys preu, amb menys teniment. I segurament al final jo havia internalitzat part d'aquesta vergonya. I això m'aturava. Era com una veu que em deia: és que ningú no vol llegir aquesta història, a ningú li interessen aquests orfes, aquesta història. Alguna cosa em deia: no, no, això és que la gent no li importa. I això és el que vaig haver de superar. Sé que pots passar mesos o fins i tot anys pensant en el contingut i la forma d'una novel·la. De nou, va ser aquest el cas amb Damon Copperhead? Doncs no, això va passar d'una manera molt peculiar que no m'havia passat mai a la vida i crec que no em passarà mai més. Però aquesta idea, diguéssim, em va venir una vesprada, una nit, d'una manera molt estranya i peculiar, en què jo vaig tenir una conversa amb Charles Dickens. I sí, no solo parlar jo amb gent morta, gent que ja no hi és, mai. Però jo estava al final d'una gira a Londres, presentant la novel·la anterior, i tenia un cap de setmana lliure per anar a algun lloc abans de tornar a casa i vaig veure online que hi havia un hotel que es deia l'hotel Bleak House, que havia sigut la casa de Charles Dickens i ara és una mena de bed and breakfast, i vas anar allà a estar a la costa i vaig pensar: i per què no? Mira, és una mica curiós, però és interessant, no? No sabia què esperar. El meu marit havia vingut per passar el cap de setmana junts i vam agafar el tren, vam anar cap allà i és una casa una mica, una mansió com una mica fosca, una nit de tempesta, realment una nit de fosca i de tempesta. Era gairebé una pedregada i molt de vent i realment un ambient bastant increïble. Vam picar la porta, feia aquell soroll i... I, francament, això no és broma, us ho dic tal qual. Va venir una senyora que dient: la puc ajudar amb el seu equipatge? Anava coixa. I jo li deia: no, no passa res. Érem els únics. Ostres, que estàvem en aquella casa, aquesta casa tan dickensiana. I ens van dir: feu com a casa. I entro en una sala que estava al final del passadís i era l'estudi de Charles Dickens. Era l'espai, el despatx on ell va escriure David Copperfield, i en allà estava la seva taula, fulls dels seus manuscrits, i la sensació en aquella sala era que David Copperfield era la novel·la preferida de Charles Dickens, sense cap mena de dubte. Ell va treballar com a nen, va ser explotat, és a dir, ell va conèixer tot aquest tema de l'explotació infantil, el seu pare va morir abans que ell naixés, i ell va
passar la seva carrera intentant aconseguir que la gent de l'època victoriana doncs, mirés a tots aquells nens que estaven deixant enrere en aquell període. I jo estava sentada en aquella taula, mirant per la finestra davant d'aquell oceà tan enfadat, i vaig pensar, Charles Dickens estava aquí, ell veia aquest, això que estic veient jo ara a través d'aquesta finestra, i podia sentir la seva ràbia, i podia sentir que ell em deia, orfes? Pobresa? Tu creus que ningú vol llegir coses d'orfes? Deixa'm que et parli, jo t'ho explico. Va ser com si m'estigués llançant un repte, i no sé d'on venia tot això, no venia del meu cap, venia d'algun altre indret, d'algun altre lloc. I ell em va dir, deixa que el noi expliqui la seva història, i això va ser la clau, el desllorigador per tot, explicar la història des del punt de vista del nen, del noi. Jo, a mi no s'hagués acudit mai, va ser ell qui m'ho va dir, Charles Dickens. I jo vaig dir, d'acord, doncs deixaré que el teu nen digui la història. En aquell moment vaig pensar, jo escriuré la meva pròpia versió de David Copperfield. I vaig despertar el meu marit i vaig dir, ei, acabo de tenir una conversa amb Charles Dickens. He said, I hope it went well. I em va contestar, doncs espero que hagi estat bé. Can't wait to talk about it in the morning. Mira, ja m'ho explicaràs al matí, d'acord? So I vaig agafar la meva llibreta de notes i el meu bolígraf i vaig obrir la llibreta i vaig començar a escriure aquest llibre a la taula de Charles Dickens. I no tenia ni idea de com aniria de bé, perquè feia més de 10 anys que no havia rellegit David Copperfield. Però estava allà asseguda i pensava, sí, això funcionarà. És a dir, vaig agafar David Copperfield com a base, perquè Charles Dickens sabia perfectament què feia, els seus personatges. Vaig aprendre tant, tant. Ell estava com al meu costat durant 2 anys. Tots els elements que ell utilitzava, tots els trucs. De fet, és una pura manipulació, us ho dic així, us ho confesso. Nosaltres manipulem el lector. Coses com petits capítols, capítols curts. Sé el que fas, pensava jo. Estàs al llit, llegeixes, estàs cansat, i dius, va, 3 pàgines per acabar, doncs d'acord, acabo el capítol. I arribes allà, i en allà tens alguna cosa que t'enganxa i que fa que passis al següent capítol. Coses d'aquest tipus, no? Realment em va fer respectar molt l'artesania de Charles Dickens. Ell feia com les sèries d'aquella època, perquè escrivia com per capítols i era com un escriptor molt democràtic, per dir-ho així. Ell escrivia per gent no per gent intel·lectual, sinó per la gent del carrer, i això a mi m'agrada. Jo també vull fer-ho, això. És la meva idea, és la meva voluntat. I quan vaig entrar en aquesta història, una vegada Charles Dickens em va ensenyar el camí per endinsar-me en aquesta història, vaig necessitar 3 anys per escriure-la. Però per mi era com una cosa que no havia fet mai abans. I una pregunta clau. El fantasma de Charles Dickens em va donar pistes? No, el fantasma no va tornar mai. Hi ha gent que m'ha preguntat si jo penso que a ell li agradaria aquest llibre o si l'aprovaria. Doncs no em preocupa massa, perquè ell està mort. Però era un home que li agradava la fama i li agradaven els diners quan els va aconseguir. Van dir que les vendes de Dickens, sobretot David Copperfield, doncs va funcionar, o sigui que jo crec que ell sí, estaria a favor, li agradaria. S'ha dit que moltes vegades parles de l'individualisme enfront de la comunitat. En el fons, Damon Copperfield tractaria de com la comunitat falla a l'individu, als nens en especial? Aviam, com a novel·la, evidentment, és tan matisada com ha de ser.
You know, there are many ways in penso which que hi ha moltes maneres en què fallem als Estats Units. Les xarxes de seguretat estan fallant a la gent, en fi, de totes. Com segurament sabeu, nosaltres hem de pagar per tot, per la salut, per la universitat, uns preus caríssims, no hi ha una cobertura sanitària. Tenim un sistema molt desigual i la gent que no és rica really scary lives. Doncs pot tenir vides que realment fan por. So yes, I think, you així know, que sí. Nosaltres mirem els europeus amb enveja. De fet, el meu traductor d'Escandinàvia, a vegades els traductors em fan preguntes que sempre són molt interessants. I de fet el traductor de noruec em va escriure per dir: mira, jo voldria saber si ho estic interpretant bé. Estem parlant d'un nen de 12 anys que mai no ha anat al dentista? No ho podia entendre. I jo vaig dir: doncs sí, em fa vergonya del meu país, però això és una cosa absolutament normal on jo visc. Hi ha molt pocs dentistes, i la majoria de gent no té mitjans per permetre's del dentista. De fet, hi ha a l'escola, al transport públic. Sí, el nostre sistema falla, fa aigües, sobretot pels nens. D'altra banda, Damon pertany a una comunitat que vol cuidar-lo, que en vol tenir cura. I això és una cosa que jo estimo i admiro de la regió dels Apalatges. Tenim a la senyora Peggott, l'àvia, que sempre està com vigilant els nanos del barri. Ella sap quants tenen prou per menjar, quants mengen prou, i s'assegura que hi hagi prou menjar a les seves cases. També la June, que també ajuda el Damon. I també els companys, quan ella està a la casa d'acollida i hi ha companys que no fan coses massa legals, però s'entreajuden, es preocupen els uns dels altres. És el període més difícil per al Damon en la història. Hi ha un moment en què ell se sent completament sol perquè està en una família d'acollida que el fa dormir amb el gos, bàsicament, i que l'ha aïllat dels seus propis fills, dels altres nanos, o quan ell fuig de casa i està sol en una gasolinera, i s'adona que aquesta comunitat és tan important i és la raó per la qual ell no pot imaginar abandonar aquella regió, aquella zona, per dura que hagi estat la seva vida. Ell pensa: és que aquesta són la gent que em coneix des de sempre, que sap qui sóc, que ho sap tot de mi, i si jo anés a un altre lloc seria ningú, no seria ningú. I jo entenc aquest sentiment, perquè crec que molts de nosaltres als Apalatxes ens sentim així, a les zones rurals en general. I quan la gent que viu en llocs molt bonics o en ciutats així molt de moda, la gent em pregunta: però tu com pots viure allà al mig del no-res? El que tinc ganes de contestar és: escolta'm, és que aquest no-res que tu dius és el meu tot. I això és el que a mi m'interessa, la dialèctica, la tensió entre trobar el teu camí com a persona individual i trobar tot el valor de tu mateix com a persona, i reconèixer també les maneres que fan que pertanyis a una comunitat. Jo sempre he pensat que hi havia com una tensió dialèctica molt americana, perquè l'individu forma part de la mitologia, la persona feta ella mateixa, l'ideal americà, la persona feta a si mateixa. Doncs bé, la veritat, tal com jo la veig, és que no, això no existeix. No existeix aquesta persona que s'ha fet a si mateixa, perquè sempre hi ha gent a la cuina que t'ha alimentat, hi ha professors que t'han ensenyat, sempre hi ha una comunitat a darrere que t'ha fet qui ets. Per tant, parar atenció, fer esment a aquestes persones invisibles i reconèixer aquestes connexions invisibles, per mi és una cosa molt, molt interessant. Potser
pel lloc d'on vinc. Demon passa per moltes desgràcies. Entenc que reflecteixes la realitat, però hi ha hagut algun moment en què has pensat potser m'he passat o potser necessito deixar que el lector respiri una mica? Perquè, clar, totes aquestes desgràcies afecten a Demon i al lector. Sí, em sap greu, em sap greu. Jo era molt conscient. This is a hard story to read. A veure, és una història difícil de llegir i va ser difícil d'escriure. No he exagerat res. Tot el que li passa al Demon a la història li ha passat algun nano que jo conec o algú que coneix algú que conec. És a dir, tot surt de la realitat. Conec molts avis que estan educant els seus nets o besnets per traumes dins de la família. I la presència constant de les drogues, l'atur, la cultura de l'educació que fa que els nois, sobretot els nois, proud not to be good at their studies. Se senten orgullosos de no ser bons pel que fa als estudis, de ser una mica els malotes, no? Els dolentots. És difícil mirar de cara a tot això. Per tant, dues coses. Jo volia explicar el context ampli de com hem arribat a aquesta situació i també sabia que us havia de donar un motiu per seguir passant pàgines. I sí, hi havia dies en què vaig pensar, anava a la taula i pensava, però què faré jo amb aquest pobre nano avui? Era dur, i de vegades tenia ganes de dir, ai, mira, això ho deixo i ja tornaré a parlar d'això, però, clar, tard o d'hora has de tornar-hi, no?, a aquell punt de la pàgina. Era esgotador des d'un punt de vista emocional, perquè suposo que tothom ho fa diferent, però jo com a escriptora, mira, em sec a la taula i entro en aquell món, visc en aquell món, escolto aquests personatges parlant, els miro, els observo, sé i conec els seus sons, les seves malalties mentals, els trastorns mentals i els fàrmacs que prenen. Aviam, la cosa positiva és que sé que no és real i que bé, puc fer un pas al costat i sortir, però és dur, sí. I de vegades acabava d'escriure un dia i baixava a la cuina i plorava. I el meu marit fantàstic, l'Steven, m'agafava la mà i em deia, anem a passejar pels boscos. Tenim un bosc a tocar i anem a passejar pel bosc i veiem com es pon el sol i el meu marit em deia, estem bé, els nostres fills estan bé, tot va bé. Però no tots els nanos estan bé i després jo havia de tornar a la feina el dia següent, però hi pensava jo, és que escric per ells, jo dedico el llibre als supervivents, aquests nanos els hem de veure, els hem de sentir, escoltar. Tens fe en el poder de la literatura per obrir la mirada a aquestes realitats tan dures com la de Damon Copperhead i d'aportar algun tipus de canvi social, per modest que sigui? Mira, jo tinc fe en el poder de la literatura per fer una cosa màgica que cap altre tipus d'informació o d'entreteniment pot fer. Els diaris són molt importants, les pel·lícules són importants. La televisió, bé, d'això en podríem debatre. Bé, sí, també hi ha alguna cosa bona a la televisió, però és important tenir informació i rebre informació de diversos espais, llocs, dels diaris o de les notícies, doncs passa la nostra ment i ho processem des d'un punt de vista cerebral. La ficció no arriba al cervell, arriba al cor i ho fa fent entrar dins d'un altre cervell humà.
Heu pensat mai com n'és d'estrany tot això? És a dir, tu t'esborres, és part del tracte. Quan agafes un llibre, tu t'esborres. Aviam, no és que t'esborris, eh? Però... doncs tens el llibre en allà a la teva taula de nit, agafes el llibre i entres i veus el món a través de la mirada d'una altra persona. Les seves preocupacions són les teves preocupacions, aquells fills són els teus fills, estàs com habitant a un altre humà o un altre animal, si és un altre tipus de llibre. No passa sovint, però podria passar. I això és màgic. Endinsar-te a la ment d'una altra persona, entrar en la ment d'una persona que és, pot ser d'un altre gènere, és la teva oportunitat de ser un home, si ets una dona, o a l'inrevés. O pot ser algú d'una altra raça, d'una altra nacionalitat, d'una altra classe. I aquesta tendència natural de l'alteritat és com... és a dir, et separes de persones que són diferents de nosaltres. Doncs això ho esmicola. I quan acabes el llibre, quan acabes el llibre, tornes a tu mateix, però has canviat, ets una persona canviada, diferent, perquè la teva capacitat per l'empatia ha crescut, s'ha ampliat. I a mi em sembla que això és la crida a la humanitat més gran que es pugui fer. I jo crec que això ens salvarà. Ja sé que sembla que estiguem aquí acabant ja la conversa, sembla que sigui com una mica final, però és com una bendició i realment vull dir gràcies per llegir llibres, gràcies per llegir novel·les, perquè vosaltres participeu en un projecte humà molt important. En relació amb això, ja anava a acabar, però ja, no acabo. Tu dius una reflexió, dius la literatura és un dels pocs tipus d'escriptura en el món que no et diu què has de comprar, què has de voler, què has de veure, què has de ser o què has de creure. Ni tan sols et diu què has de sentir, però acaba sentint. Parlem ara d'alguns aspectes tècnics. Tu ets molt coneguda per la teva labor de recerca molt exhaustiva. Vas investigar molt per Damon Cuphead? Sí. Aviam, el lloc, l'indret, la regió la coneix i el llenguatge també és la meva primera llengua. Els apalatxes són gent que narrem històries, ens encanta explicar històries. Tenim una reputació de ser prou divertits i d'explicar bones històries. Fins i tot els meus parents, que no llegien llibres, també explicaven bones històries. Per tant, conec la cadència de la història i jo he estat adolescent, per tant, sé què és això de ser adolescent. Hi ha coses que per sort no coneixia, com per exemple el tema de l'addicció. Jo he tingut sort de no haver patit mai l'addicció dels opioides. Per tant, havia d'aprendre i descobrir moltes coses dels opioides per poder comprendre i entendre i parlar des de dins. Vaig conèixer un doctor, el doctor Van Zee, ens vam fer amics, de fet, i la seva pràctica professional bàsicament és tractar a nanos perquè s'han de tractar mèdicament per recuperar-se de l'addicció als opioides. I aquest metge, quan jo parlava amb ell d'aquesta novel·la, ell em deia, és que has de parlar amb molta gent d'això. I va enviar un correu electrònic als seus pacients dient, tenim aquesta autora que està escrivint aquest llibre. Evidentment, jo no anava a escriure de ningú en particular, ningú específicament. Però molta gent va fer un pas endavant i es va voler parlar amb mi de la seva experiència des del principi, si era una addicció des del principi, activa o passiva, com, i passar-te hores amb algú que t'explica.
les hores més fosques, les hores més humiliants, les coses més difícils per les quals aquesta persona ha viscut des del principi, com van arribar a aquell lloc tan difícil, com és això de llevar-te al matí i com n'és de difícil la vida quan cada matí has de trobar els mitjans i has de trobar la droga que necessites per sentir que sobreviuràs. Vaig aprendre tant i estava tan sorpresa de com voluntarista era la gent, no?, a l'hora de parlar, però segurament perquè tampoc no hi ha gaire gent disposada a escoltar aquestes vides, i sense excepció cada persona amb la qual jo vaig parlar sobre les seves addiccions començava amb una recepta, o sigui, moltes vegades era una lesió, el punt de partida, una lesió esportiva a una lesió laboral, i un metge el receptava un fàrmac que els metges en aquells moments no sabien que això era un verí, perquè les farmacèutiques van mentir, però començaven amb unes pastilles que els receptava els metges i amb una sèrie de directrius de no deixar mai ni una pastilla i prendre, doncs, una pastilla cada tantes hores. Feien allò que els metges els deien que havien de fer, i així és d'addictives, i al final de la primera caixa ja eren addictes, i o bé en prenien més o es posaven molt, molt malalts. Molta gent no sabien que eren addictes, senzillament sabien que se sentien fatal fins que prenien la següent pastilla i anaven al metge i deien: és que no em trobo bé, necessito aquesta pastilla perquè només aquest fàrmac, estic tremolant, realment les sensacions són molt, molt terribles. I ells buscaven estar bé, no és que fossin mala gent, no, no, era una cosa que se'ls va fer, que se'ls va imposar. I jo vaig sentir una obligació molt potent i molt profunda d'explicar aquesta història. Evidentment ho vaig canviar tot, en el sentit que, és a dir, poses tots els elements i ho poses allà com amb un robot i ho barreges tot i en fas literatura. Però jo sentia una obligació envers aquestes persones d'explicar la història des de dins, perquè la gent sàpiga com n'és d'important d'adreçar recursos per tractar aquesta malaltia en lloc de tractar aquesta gent com si fossin delinqüents i mala gent. Amb aquesta novel·la tan llarga, amb tants personatges, entenem que estava tot planificat. Bé, Charles Dickens ho va planificar tot per mi. No, és divertit, és curiós. Tots els escriptors, jo crec que confessem de manera secreta que tant de bo tinguéssim algú que ens escrivís el primer borrador, oi? I bé, jo estic aquí per dir-vos que Dickens és la persona que pot escriure aquest primer capítol. Bé, jo mai havia tingut un tracte així amb ningú abans, però normalment amb altres novel·les jo sempre faig com una arquitectura de la història, és a dir, escric molt abans d'escriure, és a dir, planifico tot l'argument, sé el final abans de començar, imagino qui seran els personatges, com actuaran dins d'aquest argument. I és curiós perquè la gent em pregunta: t'inspires en gent real, família, amics? I jo dic: no, perquè ningú cooperaria tant, ningú faria el que necessito que facin els meus personatges. També he sentit que dius que adores les revisions, que reescrius sense parar, és a dir, que ets una escriptora molt perfeccionista i autoexigent. M'estàs demanant si sóc una perfeccionista? Però jo hauries de preguntar a la meva família. Sí, sí, tinc aquesta malaltia, sóc molt perfeccionista. És com una malaltia, et pot fer sentir miserable, la veritat.
essential as a writer to be. Però és que és fonamental ser autocrític com a escriptora, començar cada dia preguntant-te què vaig fer malament ahir, què vaig escriure ahir que no sigui fantàstic, perfecte i meravellós, que no sigui autèntic i nou. Per tant, escrius, vas rellegint les parts en veu alta, penses en les paraules, en com sonen, el sabor d'aquelles paraules, el ritme, fins que tot tingui un sentit perfecte i tot tingui l'harmonia absoluta. I després ho passes amb un traductor i preguntes, i ara, pobre traductor, què em farà amb tot això per traduir-ho en un altre idioma? Et sembla si passem el torn de preguntes ara al públic? Doncs ells faran preguntes en català o en castellà, si volen, i pots posar els auriculars perquè la intèrpret, l'Emma, pugui fer la interpretació. Al públic, si voleu llançar cap pregunta a l'autora, és el moment, aixequem la mà i esperem el micro. First of all, I wish to thank you so much. Bé, doncs moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per aquesta conversa amb nosaltres. Do you hear? On ets? Aquí, em sents. I'm here. Sí, sí, sóc aquí. I'm so emotional. Estic tan emocionada. Jo estic llegint aquesta obra mestra perquè és una obra mestra i també voldria donar les gràcies al traductor perquè és una traducció absolutament fantàstica. El traductor en castellà, traductor en català, que ha copsat perfectament l'ànima. I el que voldria dir també és que sempre la tindré en ment perquè m'ha aportat màgia. Gràcies, moltíssimes gràcies. I appreciate that very much. Valoro moltíssim aquest comentari. Realment ara venen llàgrimes als ulls, m'he emocionat. Bé, doncs ho hem dit tot. Ara ja no cal dir que us agrada molt la meva feina, us ho agraeixo d'avançada. One of my daughter, I have two Mark, I forgot how to speak English. Jo tinc, ara diu, oblido parlar en anglès, no em surten les paraules. Jo tinc dues filles magnífiques, fantàstiques. Una d'elles és una terapeuta que treballa amb infants com el Damon. A través d'ella també he après moltíssimes de les coses que havia d'aprendre per escriure aquest llibre. L'altra és una educadora mediambiental i ella acaba d'escriure un llibre infantil. Bé, ella i jo juntes, però sobretot ella. We've done a few events together. Hem fet diversos actes juntes i ella obre el torn de paraules dient, mireu, el que jo els dic als infants és una pregunta, és una cosa que tu dius amb un interrogant al final i no saps la resposta. Per tant, alguna pregunta? I'm just wondering, with all of the research that you're pretty much amb tota la recerca que ha fet, suposo que ja ets una experta en la crisi dels opioides, què diria de la responsabilitat o la manca de responsabilitat de les empreses farmacèutiques? I could use some language here. Aquí podria dir-ne alguna de grossa. És criminal el que han fet. Too many years. I s'ha trigat massa anys. Les agències federals que se suposa que han de supervisar i controlar la seguretat dels fàrmacs als Estats Units, doncs van trigar massa temps perquè gent com el doctor Van Zee i altres metges doncs denunciessin el perill d'aquests fàrmacs a les agències federals. Va trigar massa temps això, arribar a dalt, arribar als litigis, i
La raó és perquè la mateixa gent que treballa a les agències federals també treballen en la indústria, en el sector. És el que anomenem les portes giratòries, treballant ara per l'agència farmacèutica i l'agència dels medicaments i després doncs, dins d'una farmacèutica, i això és una corrupció que va permetre que la crisi durés tant com a durar. Lawsuits were brought against els litigis, doncs es van dur a terme, es van prendre decisions, va haver-hi sentències de quants milions i milions de diners es podien quedar a la farmacèutica. Jo tinc la meva pròpia opinió al respecte, evidentment. I sí, va haver-hi sentències de milions i milions de dòlars. Però jo voldria que aquests diners arribessin a les famílies, i no és així. No és així. Moltes vegades se'n van a l'aplicació de la llei, la qual cosa em sembla molt poc apropiada, o millor dit, totalment inapropiada. És a dir, això no és la manera de curar les addiccions. Estem treballant amb això. Hi ha molta gent que està treballant amb això, activistes, metges, social workers, treballadors socials. Estem treballant durament per educar el públic de cap a on han d'anar aquests recursos. Però mentrestant, el que m'agrada, m'alegra dir-vos, this book has sold a lot of copies. És que, bé, aquest llibre ha venut moltes còpies. Demon brought home a lot of bacon. Demon va portar a casa diners. But there are a lot of royalties, and so hi ha molts drets d'autors, i estic molt contenta que part d'aquests diners, doncs, que s'ha aconseguit amb aquest llibre, doncs l'hem fet per construir un edifici al comtat de Lee que serà un centre de recuperació per a les dones que treballen en la seva recuperació per poder recuperar els seus fills. I estic molt contenta del que ha aconseguit el Demon. So when you buy the book, you're helping. Per tant, quan compreu el llibre, doncs esteu ajudant a això. Però jo només sóc una persona i això és només una casa. Necessitem moltes més cases d'acollida per ajudar aquestes dones. I això comença amb la compassió, comença amb el canvi d'actitud. Què volem fer amb els nostres impostos? Què volem fer amb els recursos? Volem ajudar gent? Volem ajudar la gent perquè s'ajudi a si mateixa per curar-se? I just reread Flight Behavior. Hola, jo acabo de rellegir Conducta Migratòria i hi ha un noi que s'anomena Damon que tal. Ja tenies a Damon al cap? Doncs no hi havia pensat mai fins ara que ja tenia un personatge que es deia Damon, però diguem que sí. La meva pregunta és, pel que fa a l'empatia, descrius una comunitat de la que potser molta gent no és conscient. He sentit que parlaves del context polític als Estats Units i em pregunto si d'alguna manera també estàs exposant a molts lectors que no venen d'aquesta comunitat a aquella realitat. És a dir, intentar entendre els votants, aquella perspectiva política. No sé si m'entens per on va la pregunta. Sí, i la resposta és que sí. Jo no voto en el mateix sentit que molts dels meus veïns, però entenc per què ho fan. Quan vius en un lloc que sents que està oblidat, quan sents que tots els serveis que se suposa que ha de proveir un govern doncs et falla, quan has de viatjar a un altre estat senzillament per tenir una visita amb un especialista, amb un cardiòleg, i no tens un autobús, ni un tren, ni cap manera d'anar-hi si no és el teu cotxe, que potser doncs està espatllat o no et pots
pagar la gasolina, quan a les escoles literalment cau el sostre, quan l'oficina de correus tanca. I això no està passant només als Apalatxes, sinó bona part de l'Amèrica rural està patint aquesta mancança a nivell d'infraestructures, o senzillament és que moltes vegades ni les hem tingut mai. A la meva casa no hi ha senyal de telèfon. Bé, tenim wifi, però no hi ha línia. I durant la pandèmia, quan les escoles estaven tancades, físicament tancades, i els nanos havien de fer els seus deures en línia, doncs era interessant perquè anaves per l'autopista i els pàrquings de les autopistes estaven plens de cotxes on els nanos estaven asseguts en els cotxes perquè utilitzaven el wifi de l'escola perquè ells no tenien senyal a casa per fer els deures de l'escola. La meitat dels americans no viuen a ciutats. Nosaltres som la meitat d'Amèrica, però no ens veiem a la televisió. Vosaltres sí? No sé. Si enceneu la televisió i veieu els estils dels rics i dels famosos als Estats Units, no? O veieu, o si veieu crim i gent pobra, és la pobresa urbana, no és la realitat de les nostres vides. Nosaltres ens sentim invisibles, ens sentim abandonats. I això és una part enorme d'Amèrica que ha estat deixada de banda, molt vulnerable per al tipus que arribi i diu: jo pataré el sistema, ho rebentaré, sé que les coses no funcionen, no faré veure que funciona, jo sí, us veig, jo sento el vostre dolor. Evidentment no ho fa, i ell és molt molt ric, deia, no? Que ho era? Resulta que no tant. Però, és a dir, la manera com es presenta com un tipus del carrer, com una persona ordinària, doncs té uns elements que bé, són importants perquè no va anar a Yale o una universitat. Mirem la nostra història, és el primer president en no sé quantes dècades que no va anar amb una universitat elitista, i això és molt important. Jo crec que això és un component psicològic lògic de no estar per sobre de la gent, sinó ser, formar part del poble, no? De la gent. Però evidentment és com un triler i fa por, però ho entenc. I la meva esperança, i la divisió política, val a dir, s'ha empitjorat molt perquè votar per aquest individu ha validat a gent de zones rurals que mirava amb menysteniment el que nosaltres anomenem els hillbillies, no? La gent que viu en àrees remotes, rurals, els deixats de la mà de Déu, per dir-ho així. I aquesta gent diu: mireu a qui han votat. És a dir, que no hi ha cap respecte, i això encara ha empitjorat les coses. Això fa que la gent rural encara estigui més enfadada i se senti encara més vinculada a un tipus de revenja. L'única esperança que tenim és generar alguna mena de respecte en aquesta conversa i generar algun tipus de simpatia, d'empatia per l'altra banda, en lloc d'entrar en cada conversa i entrar dient: tu, idiota, deixa'm que et digui a qui has de votar, deixa'm que et digui com t'has de sentir. No, això no et porta enlloc. Has de poder seure i menjar pa amb algú i respectar abans de començar a tenir qualsevol tipus de conversa. I això és el que jo espero poder fer amb aquesta novel·la, que pugui ser un mirall també per a les persones que jo anomeno la meva gent, els meus veïns, la meva comunitat d'Apalatxes,
perquè ens ajudi a sentir-nos sants i que ens veiem nosaltres amb la nostra realitat en una novel·la, perquè ens doni un sentiment, una sensació de respecte, d'autorespecte, de ciutadania, i també que puguem ser una finestra per totes aquelles persones que no saben que aquesta Amèrica existeix. La cosa fantàstica de la literatura, i torno a aquest missatge, és que la literatura pot canviar com les persones senten. Potser una pregunta final? Però sense cap pressió, però que sigui bona. Una última pregunta, potser? Jo intentaré fer-la en anglès, però hi ha interpretació, i moltíssimes gràcies a tots els que parleu anglès, gràcies, perquè és molt útil per mi, però sí que us sentiu molt orgullosos de la vostra llengua, per tant, feu-la servir, cap problema. Però ho intentaré. I think you did something so brave is to bring to light. Crec que una cosa increïble que has fet és posar llum en els visibles, o sigui, fer visibles els invisibles, no només els apel·latges, sinó per tota aquesta gent. I jo crec que això és un bon argument també per vendre el llibre als Estats Units, perquè podríem parlar dels apel·latges i dels melungis, perquè si els apel·latges no són coneguts, doncs els melungis encara menys. I per tant, a què em pensaries? Fer que el Dimon sigui un melange? Aviam, el primer que vaig pensar és que Damon seria un neckhead i tindria aquest cabell una mica cobrís i que tindria una actitud o que faria servir doncs un llenguatge que ningú n'havia vol escoltar. Ell és dur, és resilient. També el vaig veure des del principi com un noi poc habitual, amb aquest cabell vermellós, ulls verds i la pell una mica fosca. És un melanger? It was a really fun thing to do, a great thing to do, because melungeons are specific to melungeons o melungeons, com ells els anomenen, que són del comtat de Lee, molt a prop d'on jo visc. Un melungeon o melungeon és un terme aplicat tradicionalment a diversos grups triracials aïllats. Són persones triracials aïllats i els seus orígens van enrere a uns quants centenars d'anys. That nobody really looked down on each other. I it was African American people, els afroamericans, per exemple, els escocesos i irlandesos i els portuguesos, la gent d'aquests orígens, que en aquests moments els portuguesos es consideren com una raça, doncs tota aquesta gent era menys tinguda, era igualment pobra i tots eren menys tinguts. I ningú, entre ells, ningú pensava que l'altre fos millor que l'altre, sinó que ells s'ajuntaven i tenien fills i per tant eren triracials. I estic segura de que la paraula melanger o melungeon ve de mélange en francès, perquè és una barreja, és el que vol dir la paraula mélange, barreja. I aquesta gent eren molt intel·ligents, molt savis. Deien, vale, nosaltres som melungeons, d'acord. I si en aquell moment tenies una gota de sang africana, doncs ja no et consideraven blanc i per tant no tenies un munt de drets, per exemple, no podies tenir cap propietat i podies dir, no, jo és que no soc negre, soc melungeon. I clar, llavors l'administració no tenia normes pel que fa als melungeons i vinga, ja era una porta oberta, no? A slur and sort of turning it around
as an identifier. És que agafar una difamació i convertir-ho en un identificador és una cosa molt apalatxe. La gent, els nostres camions, dels apalatxes van amb un camió que tenen un adhesiu i que diu, soc un autèntic hillbilly, no? Aquest terme que defineix aquests ciutadans de les àrees remotes rurals. És una manera de dir, mira, som així, ens sentim orgullosos de qui som, i això és una cosa molt apalatxe. A way to let people know that Appalachia is, it's not a monoculture. I a part, és que això dels apalatxes no és una monocultura. Hi ha gent que pensa que tots som bigoted hillbillies. Doncs som blancs, d'aquests ciutadans d'àrees remotes i que ens casem entre cosins i que només som així. Doncs no, hi ha molt grups de gens, hi ha moltes races, hi ha gent hetero, hi ha gent queer, i som tota la barreja com la resta d'Amèrica pot ser. I era una manera més d'explicar als lectors que som gent molt interessant. Estic molt agraïda, us estic molt agraïdes d'haver vingut aquí, d'haver-me convidat de nou a aquesta ciutat meravellosa, molt bonica. El meu horari està molt farcit, però he tingut dues hores i mitja lliures, i amb el meu marit hem anat ràpidament a veure la Sagrada Família, hem anat ràpidament a veure la Pedrera, i hem fet una volta així. He tingut un incident amb una paloma, amb un colom. Em sembla que els coloms són molt propis. M'he dutxat ràpidament. No patiu. Però ha estat un privilegi tornar a Barcelona i no esperaré 30 anys abans de tornar. Moltes gràcies.